És que aquest any és molt especial, que no ho sabeu, que diu que vindran uns personatges que han de portar uns vestits d'allò més elegants que mai. He sentit campanes. Es veu que vindrà alguna gent de fora, Sí. que diu que volen filmar una pel·lícula a dins de les fàbriques. I per això, tant d'enrenou. Saps on és el Sereno? I hauria de ser aquí per explicar tot això. Sempre em porta alguna de cap. Vol una agulla de cap? Oh, cada dia més sorda. No, vull dir que sempre trafica allà on no hauria de traficar. Mireu, ja surt el Sereno per allà. I ara, aviam, perquè he tingut un contratemps amb una màquina de filar que m'ha entretingut una bona estona i encara l'hem d'acabar de priar. Aviam, permetin que us presenti, que sí? Bé, senyores i senyors, benvinguts i benvingudes a l'espectacle de 21 botó. Com ja sabeu, i si no ara us ho explico, d'aquí a pocs dies vindrà tot un equip de filmació per gravar una pel·lícula aquí a Sant Joan. Sí, concretament a les fàbriques. El director és en Baltasar Badal, ja el veureu quan arribarà. Però aquesta vegada no és la primera que es grava una pel·lícula en una fàbrica. Un productor de cinema de Barcelona, en Fructuós Gelabert, el 1897, per tant, no fa pas gaires anys, va gravar la primera pel·lícula de ficció en una fàbrica. La primera pel·lícula de Catalunya i d'Espanya. Però de ficció, Això sí que us ho explico. Què va passar aquí? Doncs que ens ha avançat, però nosaltres serem els segons. I tant que sí. Però quan vindrà tota aquesta gent a gravar la pel·lícula, s'omplirà de gent ben elegant i ben vestida. I com el rebrem nosaltres? Estarem a l'alçada, aquesta gent d'aquí? No ho sé, perquè aquí, més que menys, aneu una mica mal vestits, mal girbats, mal cosits i apedaçats, i qualsevol cosa serveix per fotre'ns a sobre, i no pot ser. Per tant, ens hi hauríem de mirar més, perquè aquesta gent ens miraran. Que sí que ens miraran? Per tant, gràcies a les nostres cosidores, han treballat molt aquests dies per tenir uns vestits ben macos i elegants. També hi han treballat moltes senyores del poble, que sí? I alguns homes, ja ho veureu. Veureu com desfilaran alguns homes. És que ja el Japot ja ho veureu, com ho fa bé. Sí. I ara també us presentaré una cosa. Mireu aquesta... que no la recordeu, aquesta catifa? No la recordeu? No? Quanta gent veu ser a la consagració de la nova església? No, d'aquesta no, de l'anterior, Quan veu ser? Doncs és la mateixa, que de tant en tant l'hem de treure, perquè si no se'ns la mengen els cucs i les arnes. Per tant, li hem de treure la pols. Els que desfilin, veu alerta que poder hi ha algun replec que no se'ns fumin de cap. Bé, jo ara vaig acabar de priar aquesta màquina de filar i els deixo un moment, ja tornaré. Vinga, adéu-siau. Adéu. Ja t'has entrebancat. No, si com que vas badant per tot arreu, ja m'ho pensava que passaria això. I posa't ben dreta, que es noti que venim de ciutat. Vinga, va, mira, allà ve una senyora. És que estic molt cansada i aquestes maletes pesen molt. Bé, mira, allà ve unes senyores, els hi preguntarem. Senyores, perdonin, em podrien dir... Oi, quina faldilla tan arrodonida. Jo, aquesta faldilla, la recolliria a la cintura amb 3 tabelles i l'obertura la faria per la tabella esquerra del davant i la cordaria a la cintura amb 2 gafets. Sí, i tant. I aquestes tires les tallaria al biaix, per descomptat. Això no és una faldilla, és un vestit. La Candelària està fent el cos, la Pepeta està fent les mànigues i li està cosint els botons de vidre que van als punys. No ens enredin més, que prou feina tenim. I aquest sobrefil és molt barroer,
La seva llengua sí que és barruera. Nosaltres som cosidores de poble, netes i polides. Què diu de la llengua, de la meva llengua? Antònia! Miri, sap què li dic? Que se'n pot anar per allà on t'ha vingut. Aquestes dones no saben pas el que es toquen. Sí. Nosaltres no ens n'anirem pas enlloc. No, som les minyones de la gran diva, l'artista Griselda, que fa unes pel·lícules que són famoses per tot el món. Sí. I, per cert, que en vindrà a fer una aquí a aquest poble de mala mort. Què diu? Que toquen a morts? No! Nosaltres només volem saber on són les fàbriques. Aquesta sí que és bona. A les fàbriques a què? Que sou les minyones d'aquí. Sí, per la gravació de la pel·lícula, de la Griselda. Miri, nosaltres estem molt enfeinades, perquè resulta que fem una mostra de vestits per la gent del poble, perquè vegin la moda que hi haurà el dia de la fira. Ja aniran ben galdosos i ja s'hi han d'anar vestits amb el que estan cosint aquestes dones. Sí que són elegants, aquests vestits, sí. Per què? Som molt bones cosidores, naltros. Tant i tant. Bueno, ja n'hi ha prou d'aquest coll. Ara te'l passo al coll. L'acabo de rematar. Perquè resulta que l'he d'eixamplar. Perquè la Pepeta el havia cosit com si fos com una nina. Ai, sí que anem bé. Mare de Déu, senyor. Sereno! Que vingui el sereno! Ja va, Sereno! ja va, ja Afanya't, va. afanya't, que això és un daltibaix. No em deixen tranquil sempre. Coi de màquina que em té preocupat. Què passa ara aquí? Aquesta gent, home, per l'amor de Déu. Aquestes senyores, diuen que volen anar a fer una pel·lícula a la fàbrica. Sí, volen anar allà. Però i que vindrà un artista, Oh, i tant. un artista que es diu Griselda. Griselda, això sí, ja m'ho han dit. I que vindrà i que... Però, aviam, vostès han arribat massa aviat, crec jo, no? No. Sí. Nosaltres ens van dir que el dia 21 havíem de ser a Sant Joan amb tot l'equipatge de la senyoreta Griselda perquè vindria a rodar una pel·lícula. Però avui no és 21, avui som 16. Ai, senyor! Però què fan aquí? Roseta! No. És que, miri, anem tan atabalades amb la senyoreta Griselda que ens hem ben despistat del dia que som. Bueno, les haurem de allotjar aquí a Sant Joan. Però, aviam, si volen les acompanyo a les fàbriques, perquè jo ara jo he de presentar. Si volen... No, miri, ara ja l'hem feta, no marxarem pas. Doncs bueno. Em sembla que han dit fent una mena de desfilada o alguna cosa Sí, així. doncs descansin aquí i jo vaig a presentar la desfilada. Molt bé, doncs ens quedarem, Doncs val. Roseta, que ens agradarà. Mira, vaig a buscar un parell de cadires. Ara no es Bé, mouran d'aquí. va, que vagin a buscar un parell de cadires i es deixin una mica tranquils, que si no, no desfilarà mai ningú. Bé, ara no seré jo el que presenti la desfilada, perquè hem portat un gran modisto arribat de París. De París, sí, de París. Diuen que en el seu taller s'hi vesteixen totes les grans madams del moment. Aquelles senyores que volen anar tan elegants amb aquells vestits. Doncs totes van en aquest camp modisto. Ah, que no sabeu qui és? És el Lluïset de Cal Xirinacs, tu. El Lluïset, us en recordeu? De petit, era fill d'aquí Sant Joan, i de petit va marxar, aviam si trobava fortuna, i mira, va anar a espetegar a París. Per tant, ara ja no es fa dir Lluís de Cal Xirinacs, perquè això no és... no fa res, no fa moda, diríem, no fa moda. Per tant, tinc el gust de presentar per primera vegada aquí a Sant Joan de Vilatorrada a un dels grans modistos del moment, en Lluís o en Luis Cotó! Un aplaudiment! Escolta, Lluïset, de jovenet ja apuntava maneres, La seva mare ja ho deia. Quan era petit, jugava amb nines i li feia vestits. Ai, sí. I aquest modisto dels vols ens ha de presentar els nostres vestits. Ai, Mare de Déu Santíssima. Què fa? Va, He trobat aquest senyor aquí. Per favor, una mica aquí. Anem a les fàbriques, anem a l'hort,
Anem al cafè, però segons què no ho Però fem. no em van dir que aquí faria tanta calor, Com pot ser això? Sí. O que no fa calor, Pris. No em fa. No, a mi em van dir, aniràs allà i menjaràs castanyes i moniatos, però amb aquesta calor, la castanya ens l'estan fotent de dalt amb aquest sol, Què començarem, el desfile o què? Sí, ja pot I ara començar, què ja. és tot aquest enrenou de bocina? Tot el públic és seu. Ai, guaita que arriba. Ai, mira quin cotxe! No, amb les vidres negres. Què és aquest enrenou? Mare. Aviam. A veure com Mare de Déu, quina elegància. Que no ho veus? Ja arriben els de la filmació. Aquesta senyora tan emperifollada deu ser la Grisquelda. No, Griselda. Això. Mira com amolada, Sí. Em sembla que venen massa d'hora. Em sembla que tenen els papers molts. Que glamour! Senyoreta Griselda, desperta glamour per allà on passa vostè. Moltes gràcies. Quin goig que fa. Però no l'esperàvem tan aviat. Com que no? No. Doncs quan m'esperaven vostès. A mi el meu representant em va dir que vingués avui aquí per parlar amb el director, per conèixer la fàbrica, per conèixer els espais. Perdoni, hi deu haver un contratemps inesperat. No sé què pot haver passat. La seva assistent no en sap res d'això? Que diu que ens hem equivocat de dia. Com pot ser això? No. Pot ser que el meu representant s'hagi equivocat? Això és impossible! Impossible! Sí, vingui, passi. Ai, no s'enfadi. La Griselda! Ai, enxanquéssim! Es deuen conèixer. Ai, cotxo! Ai, amic meu! Però quin plaer trobar-lo aquí! Segui. Miri, estic encantada. Veig que aquests pagesos m'han posat fins i tot una catifa. Senyora Griselda, a vegades no és tot el que sembla. Ai, segui. Li han tret un pic de pols. Què és això? Segui. Sí, bueno, ja sap que... Aquí hem de seure. Sí. És neta, és neta la roba, Això sí, és neta. A vegades s'ha d'aguantar cada cosa. Vostè aquí. Molt bé. Ai, Doncs ja pot presentar els Ai, models. Sí. Doncs que comenci la desfilada, ja veuràs, ja. A veure. Va! Música? Una desfilada, tio. La Marcela porta un vestit en tons blaus Ja està amb allà. un canesú de puntes de coixí. El vestit va justadet al cos de la model i recull una llaçada on acaba l'esquena. Bé, a ella no li fa falta que vagi cenyida, perquè amb aquest tipet que té... Volem fer-vos adonar que aquest tipus de vestit fa una silueta molt esvelta i elegant. Podria ser un vestit molt escaient per anar a passejar per Manresa, per la Resclosa, pel Regadiu. Oi, quina cosa! Un aplaudiment per la Marcela! Quina guapura! Marcela! Sereno! Vine aquí! Però no heu tret això! Tothom col·labora Que no podíeu buscar algú més estilista? Que no passa això? Ja li he dit que el Japó venia a és desfilar. igual, Ja li deixa-ho he dit. estar, va. És que, El mira, Josep, acaba de deixa. venir de la Villa. El Josep porta uns pantalons d'un tipus de vellut fi. Déu-n'hi-do l'ullets que és. I que no es veu que la ratlla, molt còmode i adequat per fer la feina de carreter. Torna-hi, que no he acabat. Torna-hi, va, és igual.
me'ls posa. Tot el dia és a l'hort. Els complements que s'hi acostumen a portar són una faixa, que sol ser negra, i també porta una gorra que pot anar amb un to amb la camisa, Tot depenent del gust i l'estil de l'elegància del que els porti, Déu-n'hi-do. Sereno, sisplau. Bon amic, però què és això? És l'únic que han trobat pel poble. És el que veu? tenim, és el que Com una tenim. colla de pagès. Mira cap aquí, mira cap aquí. L'Ester porta una brusa de color groc, tirant a color all i oli. Oi, a mi m'encanta l'all i oli, Amb ornaments de punta i una cinta verda. Ho combina amb una faldilla grisa i una ratlleta vertical que li allarga la silueta. Que li Ho han posat complementa perquè se li amb un vegui davantal tal blanc i un entredó i una estavella. Oi, l'Ester també, que guapa. Oi, tranquil·la, no corre, que fem una peixesota. És que aquest poble és terrible, I ara seguirem amb un xicotet menudet. Ai, el Martí! Ai, que guapo! Que ja es veu que és un nen presumit. Ai, té que tenir la gorra, vine. És un nen presumit i elegant. Ens ve vestit amb un conjunt de camisa, armilla, pantaló i gorra dels colors del paisatge de la tardor. Aquest model de vestir és el que acostumen a portar els nens i s'hi poden posar una bata o brusa llarga si pensen que es poden embrutar, quan van a la fàbrica, a l'hort o jugar amb els amics. Martí? Va, vés a jugar amb els amics. Quan creixis seràs guapíssim. A veure, qui més tindrem? Ara una altra noia. La Montserrat. Montserrat, corre, guapa. La Montserrat llueix un vestit que és típic de la mestressa de casa, per sortir a comprar o a passejar. És un vestit fosc estampat amb floretes. La faldilla va ajustada al cos amb uns pregonets a la cintura. La blusa feixuga amb un canassut amb unes pinces al davant i al darrere i unes mànigues arrugades i amples per permetre el moviment a l'hora de portar el cistell i el mocador de farcer. Aquest conjunt es complementa amb un davantal i un mocador de cap. Gràcies. La Montserrat. I ara, a continuació, ens presentaran una mostra variada dels vestits de les noies i els nois més joves. Mireu, acostumen a ser conjunts de brusa, faldilla i davantal, però la diversitat de la forma i colors i l'ornamentació fa que cada conjunt sigui únic. Les faldilles acostumen a ser acampanades, que permeten la comoditat del moviment, fronzides a la cintura i en plec. Ai, guapa! Una faldilla fronzida adequadament permet dissimular les anques i els panderos massa grossos. O, al contrari, donar volum a aquelles parts que siguin massa planes, que no és el cas d'aquestes noies, Són guapíssimes. Els colors són variats i poden ser llises o amb alguna mostra. Quadrets, ratlles, depenent del gust de cadascuna. Tu tens un gust preciós, guapa. Una peça important és el davantal, que permet que gran diversitat de colors, matèries i disseny. Poden veure davantals, de quadrets, de ratlles i acabats amb puntetes fetes i de ganxet o brodats a l'ús. El davantal acostuma a estar fronzit, lluent una cintura molt útil per desembrossar la faldilla i per un munt de coses més. Mira. Poden agafar el mànec del cassó i treure'l del foc, alçar la tapa a l'olla sense cremar-se, per netsejar-se la cara del suor si no tenen mocador i per treure els mocs i eixugar les llàgrimes de les criatures o rentar-los els bigotis després de berenar, per guardar les peles de patata quan les pelen, per amagar quan una criatura té vergonya i es vol amagar sota, i tot això i moltes coses més. En canvi, el davantal pot fer que el conjunt sembli més de mudar o de passeig, o simplement per anar a treballar. Per anar bé, ja m'he perdut. També són molt vàries les bruses que llueixen aquestes noies, ja que veuen que el color blanc i el clar és l'escollit, perquè fa ressaltar la seva joventut, la seva bellesa natural i també perquè és d'un bon combinar amb altres colors, les faldilles, mocadors i davantals. Que durarà gaire tot Aquests això? conjunts, no, ja s'acaba. Aquests conjunts poden també servir per anar a treballar, per anar a passejar, per anar a ballar. Ara m'estic quedant sense veu. Ai, amic meu. Els nois acostumen a portar pantalons de vellut
ratllats i de pana fina. I una faixa, això sí, la faixa que els permet amortir l'esforç de les feines dures i també dissimular alguna panxa massa grossa i caiguda. No, tampoc és el seu... Ai, que ets guapo, rei! Ai, aquest me'l quedo jo una estona. Mira que guapo. Que quieta. A veure, per on anaves, sí. Que quieto, no belluguis d'aquí, tu. Hi ha qui complementa el conjunt amb una armilla. Ai, mira, tu no em portes. O jaqueta. Sobretot, ha de ser ben conjuntada amb els colors i anar a la mida, sense que quedis massa embolcallada i massa baldera. Va, passa. Però després em vindré a veure, guapo. Ui, passa. Perdó, és que... Ui, a veure, també és molt important la gorra, perquè s'ha d'anar de gorres. Ah, no és això, no. La gorra. I saber quan s'ha de portar posada al cap o s'ha de treure en senyal de respecte o salutació. Per descomptat, hem de tenir més d'una gorra. Una per la feina, una per anar a passejar... Bé, mireu. I fins aquí aquesta mostra de vestits de l'època, Ja heu vist que qualsevol persona pot lluir la seva elegància natural fent una bona tria de peces de roba, colors i complements. Esperem que els nostres consells us hagin servit d'inspiració i que la setmana vinent puguem veure pels carrers de Sant Joan plens de gent vestida d'acord en el moment i que estem vivint, Tots els embarrats. Tots aniran vestits així? Sí, tots així, Que seran guapos? Doncs no. Que serem millor acabat, Perfecte, ens ha agradat molt, que sí? Que sí, que ens ha agradat molt. Amb aquell xicot, Sí, si vol anar ballat, després. Calla, Bueno, de fet, el recordeu quan era petit? Bé, jo ara el que sí que hauria de fer, però crec que el convidem, si vol, fins la setmana que ve, pot estar aquí a la fira. No em puc quedar jo? Sí, fins la setmana que ve, si és que no té cap compromís. Jo no em puc dir res, jo aquí. Ai, bueno, és igual, que heu de ballar, balleu molt bé. Si els volen dur, jo depèn d'ell. Me'n vaig amb la meva diva. Ja és gran, aquell, ja és gran, Vine, mon amic. Jo... Va dir que no! No et preocupis, no saben el que es perden aquest jovent. Voldria agrair al Lluïset, al Lluís Coutu, per haver fet tota aquesta descripció, acurada descripció de tot el vestuari que es pot portar i es portarà durant que és la Fira Embarrats. I jo sí que convido a tots vosaltres, senyores, senyors, nens, nenes, a que durant aquests dies de la Fira tothom surti tal com cal. Ens hem d'anar vestits de l'any 1920 o l'any 1910 o el 1890, és igual, però que sí que ens veiem còmodes i, per tant, amb les indicacions que han donat, penso que ho han fet molt fàcil, Sí? Sí? Ho han fet molt fàcil. Gràcies, Lluís, per les vostres descripcions. Gràcies. N'estem molt orgullosos i el convidem a passar aquesta setmana que ve d'embarrats. I ara, en agraïment a tots els que han desfilat, un grup de joves de la societat que es va fundar només fa 2 anys aquí al poble, que és la Verbena, fa 2 anys, us ho dic, la Verbena, i que també han desfilat, ara els obsequiaran amb 3 balls d'aquells de socarrel, populars, ben nostres. Vinga, endavant, els nois de la Verbena. Podem girar? Podria ser.
Acabarem la feina. Anava dant nosaltres. L'acabarem ja. Ja està? Oi? Carinyo, va, anem a veure si trobem el vermut perquè aquests ja han acabat. Heu acabat del tot, ja? Ah, no, oi que no han acabat, seu? Què et deia jo? És que sempre Ara estem igual. més? Ai, no ho Mira, em sé. penja la cosa aquesta. Trobo molt de poble, aquests balls, Acabem, ara no acabem. Acabarem la feina. Sí, que l'acabarem. Ja n'hi ha més, encara n'hi ha més, ja veuràs, ja. Va molt bé, aquesta canalla. Oi, mira el guapo. Ui, el guapo! Ai, m'ha saludat, ai! Ai, Lluïset. Si no veiés la seva iaia.
joves. També, Gràcies, jovent de la Barbena. Que diguin que Apunteu maneres, Segurament que hi haurà Barbena per molts anys. Bé, Ai, gràcies. doncs ja està, anem. No, encara no, que deixem despedir tota la gent que ha vingut aquí amb aquest sol de justícia. Coi, clar. Doncs aquí acaba l'espectacle de 21 botó, però comença la gran setmana d'embarrats. Espero que tots tingueu el programa a casa, aneu-lo repassant, perquè tota aquesta setmana hi ha actes i us hi vull veure tots. Per tant, veieu que és la 10a edició d'Embarrats, per tant, aquest any hem fet, o volem que siguin, uns embarrats de cine, clar que sí. Per tant, jo ara només vull agrair a totes les persones que han col·laborat amb aquest espectacle de 21 botó, els actors, sobretot els que han vingut de molt lluny. Doncs gràcies per haver vingut, gràcies Lluís, gràcies Diva. Espera, si nosaltres és que hem de marxar, perquè el senyor Gallifa ens ha preparat un dinar especial per la Griselda i per mi. A la seva finca d'allà a la Noguera, poder. Anem aquí a la fàbrica. Aquí a la fàbrica. Ah, bueno, la fàbrica. Griselda. Doncs són uns privilegiats. Adéu-siau, Vinga, vagin a la fàbrica. Adiós. Gràcies. Endavant, poden passar, si volen. Sí. Per la catifa vols passar? Mentre jo vaig despedint a la gent. Molt bé, un aplaudiment per ells. Gràcies. També vull donar les gràcies M'encanta. Són una mica pagesos. a tot el col·lectiu de modistes. No sé com anirà això. La seva preparació, la seva dicció, important. Cap on hem d'anar? A tot el grup de la... Sortiu, aneu a saludar. Veniu. No sé si estan a punt. Mira. A tot el jovent de la Barbena, que a part de desfilar els hem fet ballar. Gràcies. Que macos, Els de més que han desfilat també. Adéu. El Japot, va, Japot. Vinga, ja aniràs a la vinya a la tarda. Ah, una mica aquí. Com ja he dit, les cosidores també. Les dues... Aixequeu-vos, aixequeu-vos. Aixequeu-vos tot. I també, doncs, l'equip de so, els tècnics, guionistes, tots els que han treballat perquè aquest espectacle de 21 botó sigui possible. Gràcies a tots per haver vingut i haver aguantat aquest sol. Gràcies i fins aviat, perquè això continua. Gràcies!